Ei, va com va o què? Bo, ja sabeu, avui és dimarts, ja sabeu el que teniu que fer. Heu entrat ja a nosaltres la veu a buscar el va com va? No ho heu fet encara? Doncs ja tardeu. De tota manera, us vaig a contar, com sempre, del que he parlat. Esta vegada he dedicat la secció a clavar-me amb el PSOE, que és una activitat que, bo, jo què sé, de quan en quan està bé fer-la, ens manté en forma i vigilants. Bo, me va fer molta gràcia. L'altre dia vaig veure l'entrevista en Alberto Rodríguez, que li van fer l'entrevista en Salvados, y me va a hacer molta gracia porque le pregunté, ¿te ha decepcionado el PSOE? Y ell diu, hombre, con los años que llevo en movimientos sociales, a mí el PSOE no me puede decepcionar. I me va fer moltíssima gràcia i me vaig sentir molt identificat. No? És de veres que quan ja tenim 20 canes ja és difícil que el PSOE ens decepcione, ens deceba. De tota manera, és de veres que n'hi ha gent en el PSOE que s'ho curra, s'ho curra per decebre. I a la columna esmente tres exemples que són prou clars. Un és molt gros, que jo no diria que és exactament decepció, perquè al final és un poc el de sempre, no? Que és l'actuació de Glòria Calero al front de la delegació de govern, que ja sabeu que hi ha una manifestació de nazis a Benimaclet, allà van els antiavalots, detenen antifeixistes que estan protestant contra la concentració i després els apliquen la llei Mordassa i el que faça falta. I el que és més greu, després ix Glòria Calero en els mitjans a dir que impecable, que han estat impecables. I això, bo, que hi ha una manifestació pel tema de la llibertat d'expressió arran de l'empresonament de Pablo Hasél. Doncs allà van els antiavalots, es posen a repartir llenya generosament, sense que hagués passat res abans, i després és Glòria Calero i a dir que espectacular, excel·lència democràtica la dels antiavalots. Que clar, de vegades dius, no saps si la policia va pel seu compte o per ordre de Glòria Calero, però en qualsevol cas té igual, perquè després ella i els valida. O sigui siga perquè li agrada que donen llenya, siga perquè el carguito ante todo, el cas és que al final, al remat, l'última responsable és ella. De tota manera, comentava que al final, vull dir, al remat és la història de sempre, la història de sempre, des de Ricardo Peralta, dir això, que al final uno pensa en els delegats i delegades del govern i tampoc nota diferències entre si són del PSOE o si són del PP. Entre Ricardo Peralta, Moragues, aquella, ai, no me Sara, com es dia aquella que era aixina com molt pija, que és la que va llançar als antiavalots a hostiar a base de bé als de l'Institut Lluís Vives. Sánchez de León, Sánchez de León. Pues al final ja me direu en què es nota la diferència. Virreis i virreines a tope. I bo, també, clar, per supost, he tingut un record per a Ricardo Peralta. Sabeu que jo estava en Esquerra Unida fa molts anys. Això ho he contat moltes vegades, però mai estava més. Jo estava en Esquerra Unida del País Valencià quan Ricardo Peralta i companyia estaven també, en l'època que se van muntar com una mena de passarel·la, de passarel·la VIP, per anar-se'n al PSOE a demanar carguito, que es deia Nova Esquerra la passarel·la aquella. Després aquest tipus va arribar, li donaven carguito, en concret delegat del govern, i ell enviava els antiavalots al Cabanyal. Pues sí, així és. No sé, passaran els anys, diu Cat Stevens, que the first cut is the deepest, i bo, per a mi aquella va ser la gran decepció, la gran ferida política, i per a mi Ricardo Peralta sempre serà l'imatge més acabada del traïdor, la veritat. O sigui que, aleshores,
En fi, pues me'n recorde d'ell amb certa freqüència. Cada X columnes, ahí està, la meva estima cap a Ricardo Peralta, ni oblit ni perdó. Però bé, parle d'això i també parle d'altres dues coses que m'han cridat molt l'atenció. La primera, són coses més xicotetes però significatives, no? La primera, que els Jomus nomenen presidenta a una xicota de la Safor, que sembla que és ben coneguda la Safor per la seva ideologia ultradretana. Doncs ho posa en Facebook esta xicota, comença a rebre allí les felicitacions de tota la colla i entre ells, entre les felicitacions, qui estava? L'alcaldessa de Miramar, que li dia, te lo mereces, guapa. Sabeu de quin partit és l'alcaldessa de Miramar? De Vox? Del PP? Del PSOE. Va. I l'altra és la història aquesta que hem vist de l'Ajuntament de Montanejos, no? Que es veu que l'alcalde s'entera de que un grup que han contractat per actuar canta cançons en valencià i diuen, oh, ahí n'hi ha dues opcions, dos versions. La del grup, i és que, com que a Montanejos va molta penya d'ultradreta, l'alcalde diu no, que se cabregen, aleshores fora. I la segona opció, que en realitat és la del propi Ajuntament, és que s'han enterat de que aquest grup canta cançons en valencià i han dit, com? Que a Montanejos pot sonar una cançó en valencià? Inconcebible, fora. La qual cosa no li deixa en cap bon lloc. O per ser tan complaent amb la gent d'ultradreta que va visitar el seu poble, recordem famós perquè allí van assassinar Guillem Agulló, opció 1, o opció 2, perquè a ell mateix li molesta i li sembla que, vamos, valencià en Montanejos. I la qual cosa no sé quina de les dues opcions és pitjor. Ara, pregunta, de quin partit és aquest alcalde? De Vox? Del PP? Del PSOE? Del PSPB? PB? Doncs això, aleshores acaba Jo sé que hi ha gent guai al PSOE. Jo conec algú, de fet. I sé que la militància en general, o molta de la militància és guai d'esquerres, però tela en la penyeta que se'ls cola alcaldes i alcaldesses. Aleshores, acaba dient això, que igual la socialdemocràcia constitucionalista se'ls està anant una mica de les mans, que igual, no sé, clar, comences dient el campechano en Abu Dhabi on estiga superguai, super bona solució, que una família estiga per damunt de la llei per dret de naixement, superguai també. Comences dient això i defendent això, siguent el PSOE, i ja, clar, al final ja no se sap com s'acaba. D'aquesta manera acaba. Doncs això, que la setmana que ve més.